Al principi una mica nerviós perquè tampoc m'esperava començar de l'11, feia molt de temps que no participava i la veritat que individualment supercontent, superfeliç per tornar a l'equip i per tornar a portar i després, lògicament, molt content per emportar-nos els 3 punts, que era el més important. Venga, eso, lanzamiento frontal, lanzamiento diagonal... Bueno, jo crec que la mentalitat que tenim que tenir és anar partit a partit, pensar en el rival en el que ens toca, pensar en el present i com tu dius, hem de ser un equip, hem d'anar tots junts, atacar tots junts i defensar tots junts i segur que així sortirà tot bé. Bueno, ve un entrenador que és lògic, que sap de futbol, porta molt de temps en el món del futbol, fa uns anys estava on estem ara nosaltres, ens entén molt bé i crec que és un entrenador que posa molta intensitat als entrenos, que està al damunt de les tasques, dels exercicis que ens fa fer i crec que això pel jugador va molt bé perquè t'enxufa i et fa concentrar per fer-ho bé i per demostrar que pots estar jugant. El Tenerife crec que el divendres vindrà a jugar a la pilota perquè el seu entrenador sempre ho ha demostrat anys enrere amb el Reus que vol jugar a la pilota. Crec que vindran amb l'equip molt obert, com estan demostrant aquestes últimes jornades, a arriscar, a intentar ser protagonistes amb la pilota però jo també crec que ens tenen respecte, ens tenen una miqueta, entre cometes, por per ser el Girona, per venir a Montilivi i crec que també vindran a veure què passa i nosaltres això ho hem d'aprofitar i hem d'intentar anar per al partit. ¿Lista para el fin de semana, para el viernes? Buena, Marc. Vamos empatados 5-5, ¿eh? Lindo, Borja.